Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de paraules i com, depenent d'on siguem, tenen un significat, un altre, o tenen un significat que només uns poquets o uns quants coneixen. Per exemple, quan jo era petita i dinava amb ma germana, venia el meu pare, un andaluz de pura cepa, i ens deia «Niñas, oveja que berrea, bocao que pierde». Què volia dir això? Que si ens despistàvem xerrant, doncs ell venia i s'ho menjava, i més si eren dolços. O quan estàvem així una mica potxetes, ens deia, ui, és que tiene el cuerpo cortado. Estava malita. Després, també recordo quan a l'institut ens van parlar dels dialectes del català, l'oriental i l'occidental, que això bàsicament el que volia dir és que depenent de la zona o la regió de Catalunya on visquis, doncs el català és molt diferent a nivell d'accent, de paraules, d'expressions, d'un accent més obert, més tancat, canvia moltíssim. I aquesta teoria la vaig passar a la pràctica quan vaig anar a viure 4 anys a Lleida per estudis i vivia en un pis d'estudiants amb noies de diferents regions de Catalunya. Entre elles hi havia una, la Mercè, que era del Duber, que recordo un dia que jo estava a la cuina i em diu «Xiqueta, que has ficat la Carlota dins l'olfato?» Aquesta era la mi cara. I el que m'estava dient era «Noia, has posat la pastanaga dins el menjar». Clar, jo pensava que ella parlava raro, però jo a vegades deia també paraules que jo deia que eren les més normals del món, que tampoc no m'entenia. I ara és quan arribarem a aquestes paraules tan genuïnament terrassenques que només els terrassencs coneixem i quan sortim fora doncs a vegades ens posen cara de «Què dius?» Mireu, en el 2007 l'Ajuntament de Terrassa va editar aquest llibre. És un llibre molt interessant on parla precisament de les paraules pròpies de Terrassa, com també del significat i l'origen dels noms que hi ha, des dels cognoms, des dels carrers, des de les places, des dels barris de Terrassa. Tot té una explicació. Aquest llibre va ser escrit entre la Teresa Cardellac, el Joan Soler i el Joaquim Verdaguer de l'Arxiu Municipal. Jo em centraré sobretot en el capítol que parla de les paraules genuïnament terrassenques. Per exemple, la paperola o paperota, doncs són aquestes amapoles, amb aquestes flors vermelles. O que dius, ui, a sota de la taula o del llit hi ha molta xena, brutícia. O que dius, ui, mira, nena, tens aquí una llàfia, vol dir una taca. O una paraula molt típica, és aquest pal que acaba així com la fregona, nosaltres li diem el meri. Per què li diem el meri? Doncs perquè a Terrassa, fa molt de temps, va haver-hi una indústria que va inventar el que era aquest meri, aquest pal acabat en un drap, el que diríem el mocho, o com deia la meva companya, la granera. I dintre de totes aquestes paraules també tenim dues molt especials per a mi, perquè soc golafra, que són dos pastissets. Un és aquest, el Dakar. Sí, el Dakar, que rep el nom de la capital de Senegal. Aquest pastisset així, no?, de trufa, amb virutelles de xocolata, acabat en una cirera. La gent de fora de Terrassa moltes vegades diu «Mira, dona'm aquell pastisset que sembla un Sara, però que és negre». Perquè el Sara és un pastisset, així d'ametlla blanc, molt maco, molt bo, però el Dakar el supera. I després, en el 1996, va haver-hi un concurs del Gremi de pastissers i de la comarca i de Terrassa que volien triar algun pastís diferent. I van haver-hi un concurs, com us estava comentant, amb 21 candidats, el va guanyar Salvador Jurado i va guanyar la Palaudina, aquest pastisset que també està boníssim i que en aquest cas, com podeu veure, que ens recorda, doncs, el símbol de la ciutat, que és el castell, la torre, i en concret aquest seria la torre del Palau. Bueno, doncs ja sabeu, un parell de cosetes més. Si alguna vegada sortiu i diu «Dona, és el Meri! Ai, una paperola, que bonica! O ui, vigila, que hi ha molta xena!» Doncs segurament és perquè us heu trobat amb algú de Terrassa, d'acord? Doncs res, fins a la propera. Adeu!